Al món, cada any es perd o es malbarata un terç dels aliments. Aquestes pèrdues tenen lloc des de la producció primària fins al consumidor, la qual cosa origina un gran impacte en el medi ambient, en les persones i en l'economia. La Llei 3/2020 obliga les empreses o entitats gestores de serveis d'àpats o menjadors escolars a disposar d'un pla de prevenció de pèrdues i malbaratament alimentari i d'un programa d'educació en la reducció del malbaratament alimentari. 10 passos per elaborar i implementar el pla. Pas 1. Definiu-ne els objectius estratègics. Pas 2. Designeu un equip de treball. Pas 3. Descriviu el recorregut que fan els aliments al menjador. Pas 4. Quantifiqueu el malbaratament. Pas 5. Identifiqueu-ne les causes. Pas 6. Redacteu un programa i apliqueu-lo. Pas 7. Formeu i motiveu el personal. Pas 8. Dissenyeu un programa educatiu. Pas 9. Feu un seguiment del programa d'accions. Pas 10. Comuniqueu els resultats. Què més trobareu en aquesta guia? Casos d'èxit, calculadora de l'impacte del malbaratament, recursos per dissenyar el programa educatiu, recull d'empreses de donació, curs bàsic i fitxes de suport.